els usuaris que disposin de vehicle elèctric ja podran carregar les bateries del seu cotxe amb el nou punt de recàrrega ràpida que Nissan i l'empresa Evil han inaugurat a l'entrada de Barcelona per l'Avinguda Diagonal. En només mitja hora, qualsevol vehicle 100% elèctric i apte per a recàrrega ràpida podrà utilitzar aquest dispositiu i recuperar una autonomia d'uns 200 quilòmetres a un preu més barat que omplir el dipòsit d'un vehicle de combustió. El conveni que l'Ajuntament i Nissan van signar el mes de setembre preveu instal·lar 10 punts de recàrrega més als carrers de Barcelona, tot per fer de la ciutat un dels referents mundials del vehicle elèctric. El repte següent serà baixar aquests punts de recàrrega als pàrquings de la ciutat. Nosaltres hem de treballar molt fortament per fer una gran extensió de punts de recàrrega ràpida i convencional allà on aparquem els cotxes i allà on els haurem d'aparcar. Això és molt important. MDF es una gran apuesta porque aquest estos vehículos no me siguen turismos particulares, sino que hay taxis, flotas, flotas de repartimiento. Y nosotros creemos que es necesario que grandes ciudades como Barcelona eh, cuenten con puntos de carga rápida como esto, porque eh, cuanto más puntos de carga rápida haya, más serán los conductores que se, se sumarán a las movilidad de cero emisiones y como consecuencia vamos a mejorar la calidad del aire de nuestras ciudades. Amb aquest compromís, Nissan invertirà 100 milions d'euros i crearà 700 llocs de treball a la planta de la zona franca per la construcció de la furgoneta NB200, un model que Barcelona potenciarà com a nova opció de taxi elèctric a la ciutat i que es promourà entre les empreses que compten amb flotes de repartiment de mercaderies. Precisament, Barcelona es convertirà en capital mundial del vehicle elèctric el mes de novembre en motiu de tres esdeveniments clau, l'Expo Elèctric, la 27a edició del Simposi de Vehicles Elèctrics i el Congrés Mundial de Smart Cities.